Doncs, tio, l'altre dia em vaig depilar les cames i és horrorós. M'arrepenteixo molt perquè pica molt. O sigui, mai més m'ho tornaré a fer. Com que m'arrepenteixo? M'empenedeixo. Quan ens sap greu haver fet o deixat de fer alguna cosa, en diem penedir-se, no pas arrepentir-se. Català correcte? Passa. Tio, l'altre dia se'm va caure el mòbil al vàter, em van quedar un escarafall. Dídac, com que se'm cau? És em cau. Aquest sac ha de desaparèixer. Atenció, nois. Quan un objecte precipita, en diem em cau, no se'm cau. El català correcte, passa-ho. L'altre dia allà a la Lletània hi havia un cúmul de gent buscant bulla. Vaig passar moltíssima por, realment. A veure, tècnicament no és bulla, és o gresca o gresca. Un enfrontament físic entre persones se'n diu gresca o bresca, no pas bulla. Català correcte? Passem-ho. Doncs sí. Hòstia, tio, aquell home és massa visco. Com que visco? La paraula correcta és geino o gerxo. Però anem consciència, nois. Quan volem fer referència a una persona que la seva mirada no és paral·lela, és convergent, és a dir, tàndem, en diem gerxo o geino. No visco, d'acord? Prenem consciència. El català correcte? Passa-ho. Ostres, tio, et vaig explicar que m'ha passat ahir amb el meu amic basc? Sí, allò de les truites. Aviam, no és basc, és basc. D'un individu procedent del país basc no se'n diu basc, se'n diu vasc. Català correcte?